Amb el so de les flautes d'en Blanc Quartet s'ha inaugurat l'exposició que el Casino de Caldes dedica a Sebastià Badia, una mostra que recull una gran varietat de pintures i escultures realitzades per l'artista calderí. Els dos comissaris de l'exposició, Jordi Auladell i Esther Tenedor, han fet la difícil tasca de resumir una obra molt extensa. No han volgut fer una antologia ni una exposició cronològica, sinó un recull que mostri la varietat de la seva obra. Quan hem escollit les obres del Sebastià, hem volgut veure que es veiés el que era l'obra que tothom coneix, el Sebastià, però tothom coneix les Oliveres, tothom coneix les dones fantàstiques, dolces, boniques, però hi ha molta més obra que ha fet el Sebastià i que és coneguda, perquè no volem dir que no és coneguda, però poder no ho és tant, com poden ser les marines, com poden ser l'art urbà, i ho hem volgut mostrar de les pinzellades que va fer cap al final i també mostrar el que ell feia, que era representar la gent que vivia a la seva època, tant l'embriagat com la dona forta, i això també ho hem volgut mostrar. El format de l'exposició és molt vistós, ja que les escultures s'han situat en illes i així es poden contemplar des de tots els angles. Per nosaltres, per mi, personalment, per nosaltres la família, doncs estem molt contents de que avui es pugui inaugurar una exposició de l'obra del pare. Dintre del poble de Caldes, coincidint, sí, fa 5 anys doncs, que el pare ens va deixar. En l'acte previ a la inauguració de la mostra, el Casino ha anunciat que vol iniciar una campanya per posar el nom de Sebastià Badia a algun espai públic de la vila. És un dels artistes més reconeguts i prolífics de Caldes i té el títol de fill predilecte de Caldes de Montbui.